M'heu demanat una foto recent i us n'envio una de quan tenia 6 anys. Trucada. Jo, als 6 anys, asseguda al llit de la cambra on ara dormo, sobre els llençols que l'amant ha desfet. Amb les mans arrapades a preguntes que he engaviat en una carta als reis i els peus que no arriben a terra, descalços, de creuar amb sigil el laberint de les pors i trepitjar el raïm del vi que avui em crema els llavis. Jo, als 6 anys, observada pels objectes dels prestatges que destrien els meus ulls d'entre els meus. Encara dubto, davant la bústia, si he fet bé d'enviar-vos la foto d'aquesta nena amb la carta a les mans i els ulls pregant-li a l'objectiu que la retrati exactament com sóc.